Em dic Hassan i tinc 16 anys. Aquí us presento el meu país, que està situat al nord d'Àfrica, limita amb l'oceà Atlàntic a l'oest, amb l'estret de Gibraltar a les ciutats autònomes espanyoles de Ceuta i Melilla al nord, amb Algèria a l'est i amb Mauritània al sud. L'idioma oficial del Marroc és àrab, la capital és Rabat i hi ha 60,8 habitants per quilòmetre quadrat. Aquesta imatge és una bandera berber. Aquesta imatge és la bandera del Marroc. Aquest és un jugador del Marroc que juga a l'equip de Bordeus a França. Aquesta imatge és un plat que es diu tagine del Marroc, que és molt bo. Aquesta imatge és la mesquita de Hassan II, que està a Casablanca. Aquestes imatges són dàtils del Marroc que es produeixen a Rachidia. Aquesta imatge són les monedes del Marroc que es diuen dirham. Aquesta imatge és el camí de Marroc que es poden muntar els turistes. Aquestes dues imatges d'Efran és una població que està situat a Atlas. Aquesta imatge és la Facultat de Ciència i Tecnologia de Rachidia. Aquest mapa mostra a Rachidia que vaig néixer jo el dia 13 de febrer a l'any 1994.